El joven que ven en la fotografía es sin duda parte vital de la historia del Villarreal Club de Fútbol, ya que fue él el que trajo el fútbol desde Barcelona a Vila-real hace casi 100 años. La família Calduc en Vila-real sempre han estat els farmacèutics. El pare de José Calduc ya era farmacèutic. Como todos sus hermanos, viajó muy joven a Barcelona para estudiar la carrera de farmacia, una época que será clave para que el fútbol llegue a la ciudad. José Calduc y su hermano eran de los pocos villarrealenses que estudiaban en aquella época y más aún estando en Barcelona estudiando una carrera como la farmacia. Los dos se impregnaron del deporte que había en Cataluña en aquella época y cuando regresaron fundaron no solo un club de fútbol, el Club Deportivo Villarreal, sino también el baloncesto, el atletismo. I d'allí pues, es durà, entre altres moltes coses, el futbol i sobretot una mentalitat de persona avanzada per la seva època. En esos años de estudios en Barcelona, Calduc conoce muchos deportes, pero sobre todo conoce el fútbol. Descobrís tots els esports i se fa, com no pot ser un altre cas, d'un universitari que s'aprecie del Real Club Deportivo Español. Finalizados sus estudios, Calduc regresa a Vila-real en 1920 y lo hace con una idea en la cabeza: traer el deporte y sobre todo el fútbol a su ciudad. Pues ell va 20 anys, havia acabat la carrera als 20 anys, estava així ja. Acabat la carrera als 25 anys i va fer el doctorat. Calduc quan ve du esta mentalitat, que el futbol és un esport de prestigi. Els primers que juguen en Calduc no és gent qualsevol, és gent de les famílies pudients de Vila-real. Era gente de buena posición, todos. Por eso fundan el club deportivo y son directivos ellos, porque todos los fundadores son de la directiva. El joven Calduc empieza a trabajar en la farmacia de su familia y en la rebotica de la misma. Tota farmàcia té la part del públic, el mostrador, i el que és més important per farmacèutic, on fa les fórmules magistrals, que és el laboratori. I allí solia haver, una taula camilla, per entendre-nos tots, unes cadires. Se reunia per parlar del futbol, sí. Bueno, del futbol i de tot, perquè allí se parla. De política yo no he sentido mai, o es que no escoltaba. No se parlava. Y en una de las reuniones habituales que allí se llevaban a cabo, el 10 de marzo de 1923 se fundó el Villarreal. Jo crec que no plegarien els 10, ho crec, Sempre he pensat que crec que alcançarien molt pocs. Quan mirem o parlaves en Calduc d'esta primera època, ell dia, tots érem amics. Perquè ell va voler que els amics s'aficionaren, això sí que ho va comentar. I tots, la prova està que tot l'equip eren tots amics d'ells. Con la compra del campo arranca la historia del Villarreal, una compra que él costea y que compensará con un alquiler que nunca cobrará. Mai. Això és una de les coses que quan ho deia, jo era suspicaç. I deia, com que no? Però coneixent-lo, no ho crec. Cobrava una peseta diària, però no la cobra mai. La guerra hace que Calduc deba dejar el club y el fútbol, ya que formaba parte del bando perdedor. L'any 36, Calduc té una activitat pro-republicana i a favor de l'alcalde Cabrera molt destacada. A Calduc no se'l fusila, però a Calduc el que sí que se li diu és que de representació pública ninguna. El pare a la presó, però nosaltres vam Teníem una família i la mama va anar venint coses. El papà va posar la farmàcia en marxa després de la guerra, però en les 4 coses que tenia. Ho havíem furtat tot. Calduc demostró a lo largo de toda su vida ser un amante del deporte del fútbol, el básquet, el tenis o el ciclismo, la radio y de todo lo relacionado con su ciudad y la cultura. En els anys 30, Calduc és el primer que du a Vila-real la ràdio i que en sa casa ven aparatos de ràdio alemans. Sin duda, fue un avanzado a su época y una de las mentes más abiertas en el Vila-real de los años 20. Papà no podia dir a un que venia i necessitava una medicina, no podia dir que no. El seu caràcter no era així.
Era un honor. Però, clar, després teníem que anar a cobrar. Jo eixia amb la bicicleta i quan feia 2 vegades que havia anat a una casa i no havien pagat, el papà l'agafava i la tirava. No era un home ni orgullós ni res, era una bona persona.